Benvinguts, benvingudes, avui estem d'estreno i és que avui comencem nova sèrie després de bastant de temps, la veritat. Anem a jugar un joc que he trobat en català i em fa molta i molta il·lusió. És un joc clàssic, d'aquests de tota la vida, que hi hem jugat moltes vegades, sobretot de quan érem petits. Avui pot semblar potser una mica obsolet, però no, jo crec que no. Jo crec que està molt bé, realment. El joc en qüestió es diu Pokémon Flama Roja, que he trobat una traducció traduït per Pokémon en valencià, perdoneu que miro la pantalla que ho tinc aquí apuntat, amb traducció per un tal Eyof Gill i Aima Pepinillo, amb les correccions de David, Carol i Vicent Salvador. Bueno, per citar una mica els crèdits. Però ja et dic, en gran diu traduït per Pokémon en valencià. Doncs superbé. Ens hi anem a posar. Què us sembla? A veure. Vinga. Espero que tot es vegi molt bé. Espera't, que el tenia ja aquí mig obert. Així. Vale. Comencem, gent! Estàs a punt d'entrar en un món nou i embarcar-te en una aventura de la qual seràs protagonista. Viatjaràs per un fum de llocs, pobles, ciutats, coves, camins i oceans. Camins nous s'obriran en ajudar qui ho necessiti, en superar reptes i en resoldre misteris. T'atacaran criatures salvatges i altres viatgers, però si tens valor ho superaràs tot. Al llarg de l'aventura coneixeràs gent de tot tipus, els quals t'ajudaran a créixer com a persona. Aquest és el principal objectiu. És la vida. Pokémon és la vida mateixa, o sigui, tot el que ha dit són veritats, no? No ho creieu? Comencem! Mira, el professor Eiola et dona la benvinguda al món dels Pokémons. Em diuen Roures, OH, en anglès. Però tot el món em coneix com el professor Pokémon. Aquest món està habitat per unes criatures que anomenem Pokémon. Per alguns els Pokémon són mascotes, uns altres els utilitzen per a lluitar. Jo em dedico a estudiar-los. Molt bé, conta'm alguna cosa sobre tu. En primer lloc, ets un xica o una xica? Soc xica, sempre soc xica en el joc. Ja no sé per què, doncs serem xica. I com et diuen? Joder, ja tornem a estar amb els putos noms, tio. Que no hi ha manera de decidir-me. Ja si no n'hi poso cap, a veure si se'm posa un automàtic, a veure. Has dit Paola, veritat? Hòstia, Paola el trobo bastant lleig, com... No m'agrada gens, ja? Si canvia. Has dit Sheila? No m'agrada... Merda, he clicat que sí. Cago en dena. Doncs res, ens diem Sheila. No m'agrada. No m'agrada aquest nom. Perdoneu totes les Sheilas, perdoneu totes les Paoles, però... No m'agrada. Bueno, doncs ens direm Sheila. Este és el meu net. Heu sigut rivals des de que éreu ben xicotets, ben petits. Com li dèiem, per cert? Iam, si també es fa de forma automàtica. I dius que és verd, no? Va, normalment és blau, azul, no? Però li posarem verd. Ah, clar, li diuen verd. Molt bé, Sheila. Sheila, la teva llegenda Pokémon està a punt de començar. T'espera un món d'aventures i somnis amb els Pokémons. Molta sort. Comencem! Oh, quina música. Quins records. Sheila, encén l'ordinador. Què vols fer? Magatzem d'objectes, traiem la poció que sempre hi és. Aquest joc me'l conec una mica, no us enganyarem. Per cert, que no ho he dit. Jugarem el joc amb regles. O sigui, el que en anglès diuen els loges, no? Aquí en pantalla ara mateix podeu veure la primera regla, que és les vides. O sigui, jugarem amb 10 vides. Recordem que cada cop que se'm mor un Pokémon, aquest Pokémon ja no el puc fer servir i perdo una vida. Si arribo a 0 vides, bueno, doncs ens despedim i que ens vagi tot molt bé. La resta de regles ja les anirem dient. Vale? També vull canviar una cosa. Espera't que no em conec els putos controls. Vale. Opcions.
Ets ràpid, si us plau. Animacions, sí... Combat, vale. Aquesta és la segona regla que crec que pot ser més interessant si el fem fits. Fits vol dir que no... Saps allò típic que quan l'entrenador t'envia un altre Pokémon i et diu el entrenador va enviar un Pikachu, ¿quieres cambiar? Bueno, ho dirà en català en aquest cap. Vols canviar? I tu li dius sí o no. Doncs que no ho digui. És a dir, t'envia el Pikachu i espavila't. Crec que pot ser més interessant i així el fem una mica més difícil. Marcs, bueno, n'hi ha 1000 de marcs. Ho faré aleatori, vale? 3, 2, 1, pumba. El groc, perfecte. Merda. Ah, no, sí, s'ha guardat. No patim. Vinga. La resta de regles les anirem descobrint o les anirem veient a mesura que avanci el joc, vale? Què dius, mare? Ho entenc, les filles han d'abandonar el niu, molt de coneixement. Ai, quasi se m'oblida, el professor Roure t'estava buscant. És curiós, que li ha canviat també el nom, li han canviat el nom al professor. Poble Paleta. Hem d'anar cap aquí dalt i de cop, Ei, espera, no vagis per aquí. És molt perillós, hi ha Pokémon salvatges pel camp. Necessitaràs el teu propi Pokémon perquè et protegeixi. Ja ho sé, vine amb mi. Perdoneu que canvio paraules, però és que les adapto al meu català perquè és que em sonarien molt rares dites en valencià. Iaio, ja estic fart d'esperar. Bert, deixa'm que pensi. Ah, clar, t'havia demanat que vingueres, no? Veureu, quan era jove vaig ser un gran entrenador, però ara ja estic vell. I només em queden 3 Pokémon. Estan a dins de les Pokéballs que hi ha a la taula. Sheila, vull que te'n quedis un. Tria el que més t'agradi. No és just, iaio, i jo què? Paciència, Berta, tu també te'n donaré un. Vale. Ho faré aleatori, o sigui, per fer-ho una mica més emocionant, ho faré aleatori. Crec que se'm pot complicar una mica. Bàsicament perquè jo tinc molt clar el Pokémon que vull. Sobretot perquè per al primer i el segon gimnàs, que és el de tipus roca i el de tipus aigua, hi ha un Pokémon que és nul, o sigui que serveix 0, que és el de foc, el senyor Charmander. Llavors ens queda el d'aigua i el de planta. No sé per què, normalment és que de petit jo triava Charmander, jo crec que triava Charmander o Squirtle, que és el d'aigua. Però últimament m'agrada més i jugant així en format, amb repte, amb normes, el de planta. Perquè pot aprendre atacs de dormir, que van molt bé, i atacs d'autocuració, que també van molt bé. Per tant, la meva elecció és el de planta. Ara bé, ho anirem a fer aleatori. Tinc aquí, perdó que ara deixareu d'escoltar música, suposo, un generador de números i he posat entre 1 i 3, vale? Serà la Pokéball de l'esquerra és 1, la del mig 2 i la de la dreta la número 3. Llavors clicaré, genera. Jo no sé quins Pokémons hi ha, cada un d'aquests. No tinc ni idea en quin ordre estan, Llavors posaré generar un número i a veure què passa, vale? I surt el número 2. Surt la Pokéball del mig. Creuem dits. Qui serà? Així que tries Tortusguit. Hòstia, li han canviat el nom també, que cracs. Val la pena entrenar-lo bé. Sheila, vols Tortusguit, el Pokémon d'aigua? Vinga. Aquest Pokémon té molta energia. Bueno, no està fatal. Si no està fatal, jo volia en Bulbasaur, però, bueno, doncs ens toca en Tortusguit. Tortusguit, et posarem un nom, et posarem el nom Closca. Per què? Tinc ni puta idea, tio. Per què tens una closca, suposo? Soc molt dolent amb els noms, gent, ja ho sabeu. Closca, vinga. I aquest senyor tria Dinoceba, que és el de planta, que és el que jo volia. Era el número 1. Gent, era el número 1. Vale. Atenció i aviso i que ningú s'enfadi, vale? Hem parlat que jugaríem amb normes, amb regles, tot el que vulgueu. Ara ve un combat, d'acord? Ara ve un combat. I aquest combat és un combat que no pots... No hi ha estratègia, o sigui... És
a placatges, a veure qui fot el primer cop crític. Aquest combat no compta, és a dir, si es perd aquest combat no es perd vida i es segueix amb el joc de forma, doncs, normal, vale? Aviso, no passarà més, és només aquest primer combat perquè és que no serveix de res. De totes maneres anem a mirar en Closca, en Tortuswick, ja? Com ens ha sortit? Tipus aigua, tímid no sé què és, no té objecte. Vale, habilitat té torrent, el típic, ens ha 12 de defensa, vale, té molta defensa, no sabem, he de mirar tímid què és, no tinc la llista aquí. Vale, i d'atacs només té placatge i cuejar, que deu ser làtigo, no cuejar. Vale, doncs res, ens hi fotem, no? Vinga, goodbye. Bert, espera, Sheila! Vinga, a lluitar! Doncs comencem, primer combat del repte. A lluitar contra Rival Verd. Dinoceba és el Pokémon enviat per Rival Verd. Estaran tots els noms de Pokémons traduïts? Seria molt heavy, Roures, ai, Radell, aquesta joventut tan impacient. Sheila, mai heu disputat un combat Pokémon, m'equivoco? Un combat Pokémon? Bueno, sí que n'hem fet, senyor professor. Un combat Pokémon és quan dos entrenadors fan que els seus Pokémons lluitin. Aquest joc és bastant didàctic, la veritat. L'entrenador que faci que tots els Pokémons del rival es desmaïn guanyarà el combat. Això es fa reduint els seus PS a 0. Però l'experiència és la mare de la ciència, així que a lluitar. Doncs vinga. Comencem a lo que us deia, gent, a placatges i a veure qui fot el placatge més fort. Atacar el rival és la clara dels combats Pokémon. I ell em fa placatge. Sembla que li faig més mal jo que a ell, és a dir, té pinta que a la llarga guanyem, però ja us dic que això depèn de qui fa el crític. Depèn... I l'he fet jo! I ell falla! Doncs mira, nois, que hem guanyat el primer combat. I amb bastanta vida, molt bé, Closca, molt bé, molt contents de tu estem. 67 punts d'experiència i pugem de nivell, fantàstic. Ens puja 2 de defensa i 2 de defensa especial, això està bé que tinguem un Pokémon defensiu. M'agraden molt els Pokémons defensius. Sí, nois, sé que és més avorrit el meu joc, però em considero un jugador més defensiu que ofensiu. No només en aquest joc, sinó en la vida. Com? No pot ser, he triat el Pokémon equivocat, obtens 80 per guanyar. Doncs perfecte, Roura, excel·lent, en guanyar aconseguiràs diners i el teu Pokémon creixerà. Lluita amb uns altres entrenadors per enfortir els teus Pokémon. Collonut. D'acord, faré lluitar el meu Pokémon a fer-lo fort, iaio. Au, cacau. Vinga, doncs. Aquí puc curar o què passa? Millor no toquelejar-la molt, toquetejar-la molt. Aquí algun don Pokéballs. Estudia els Pokémons com a becari del professor Roures. I tu estudia els Pokémons com a becari de... Vale, tenen menys frases que... Vale, doncs ara me'n recordo que ens anem d'anar cap a Poble Paleta. Ruta 1. I ens surt un Pokémon. Vale, recordem l'altra norma, que és xiuladí. Brutal que li hagi posat nom a tots els Pokémons, tio. Joder, Closca, no em fallis, tio. Què us anava a dir? Recordem que una de les normes que utilitzem és que només es pot atrapar un Pokémon per ruta. El primer Pokémon que surt a cada ruta. Hòsties, que encara tindrem problemes? Encara tindrem problemes, tio? Estic preocupat, Llavors aquí, a la ruta 1, ha sortit un Pokémon. Llavors serem honestos i... Hola, treballador... Vale, aquest em dona una poció, vale. Perdó, què us anava a dir? Que en principi, com que en aquesta ruta encara no tens Pokéballs i tota la història, es permet atrapar Pokémon aquí quan tinguem Pokéballs. No obstant això, jo crec que, mira, m'és igual, o sigui, aquesta ruta me la peto. No lluitarem perquè estem molt dèbils. Me la peto, com que m'han sortit, joder, i no un, 3 putos Pokémons m'han sortit. Doncs no comptarà, vale, aquesta ruta, és a dir, començarem a atrapar a partir de les rutes aquestes. Si us sembla bé. A mi no m'importa, la veritat. Vull dir, és una ruta que poden sortir ratatas i pitges, bàsicament.
No em fa res. Vale, ciutat verda, el primer que farem és anar a curar. Vaig una mica a la idea perquè, bueno, ens coneixem el joc, segur que ens deixem coses i tal, però, bueno, què vols que us digui, saps? Hem d'anar una mica per feina, que si no els capítols els fan llarguíssims i vull que siguin capítols de 20-25 minuts com a molt. Vale, aquí havíem d'anar a la botiga. És que m'agradaria més atrapar algun Pokémon, avui. Hola, vens de Poble Paleta? Coneixes el professor Roures? Ha arribat la seva comanda, pots dur-li? I aquí tenim la comanda del professor Pokémon. Perfecte. Doncs ens en tornem cap a Poble Paleta. Això és una mica tediós, aquest inici de joc. És amunt, avall, amunt, avall, amunt, avall, amunt, avall. Però, bueno, s'ha de fer i si s'ha de fer es fa. Vull dir, la vida és així. No tot és diversió. Aquí no hi ha cap objecte amagat, no. Segur que me'n salto, segur que n'hi ha 1000, segur que n'hi ha d'importants que els trobaré a faltar, però, gent, la vida és dura i s'ha de menjar verdura. A veure, ara anem cap a casa del professor. Bueno, casa, al laboratori. No té casa aquí en aquest poble el professor. Què dius, professor? Oh, Sheila, com està el meu vell Pokémon? Vaja, apareix... Sembla que t'està agafant molt d'efecte. Està clar que ets molt hàbil entrenant Pokémons. Com dius? Que tens una cosa per mi? Li entreguem la comanda. Ah, la Pokéball de col·leccionista. La tenia encarregada. Moltes gràcies. La Pokéball? Quina és? És la Master Ball? No crec, no? Iaio! Quasi me n'oblido. Per què m'havies cridat? Oh, és de veritat, vull demanar-vos una cosa. I ara ens don... A l'escriptori està un dels meus invents, la Pokédex. Registra les dades dels Pokémons que veieu, captureu. Tecnologia punta. Sheila i Bert, tingueu una cada un. Vale, tenim la Pokédex. Per obtenir... Vale. Que la informació és limitada i que... I ens don les Pokéballs, podrem atrapar, que és el primer que farem. Vale. Perfecte, vale, estic anant una mica la idea, Genial, iaio, deixa-m'ho a mi, ens diu... Em diu que li demanarà un mapa a la seva germana i bàsicament que el que consisteix el joc, atrapar Pokémons, completar la Pokédex, que és l'enciclopèdia aquesta que ens han donat, i passar-nos gimnasos fins a arribar a la Lliga Pokémon. Lo de capturar Pokémons, nosaltres en aquest estil de joc amb repte, amb normes, no ens importa. Ens importa passar-nos al gimnàs i la Lliga Pokémon. El iaio m'ha anat a completar la Pokédex. Quina barra que té. Tinc això. Mira, doncs això és casa el iaio, Això és casa el iaio, evidentment. Perfecte, doncs ja ho tenim tot, gent. Podem seguir i el primer que farem serà anar al Poble Verd. Poble Verd es diu? Ho he traduït bé? Que no ho he llegit abans. I atrapar algun Pokémon. Un Xiuladí. Hòstia, abans m'ha sortit un Rattata i no he vist si l'havien traduït també. Xiuladí. No sé per què li han posat Xiuladí. De Clos... Ai, de... Joder, Clos que falles més cabron. Hòstia, fem un combat i estem pels terres, Vull dir, això em preocupa. Això em preocupa veritablement. Vale. Anem guanyant experiència. Pugem al nivell 7 a veure si pren pistola aigua. De moment està molt equilibrat d'atac i d'atac especial. Sí que comença a despuntar de defensa i de velocitat es queda una mica enrere. I aprèn bombolla, que està molt bé perquè és estap a favor. Estap vol dir que és del mateix tipus que el Pokémon, o sigui, és aigua i l'atac és un atac d'aigua. Llavors, té més poder. És a dir, pica més. Fot més mal. Ja com li han posat Ratolila. Ratolila, és boníssim aquest nom. Ratolila de lila, no? Que és de color lila. Ratolila. Són uns cracs, tio. No pensava que els noms dels Pokémons els haguessin canviat també. Vale. Els hem baixat la defensa. Ai, la defensa, la velocitat. És un efecte secundari de l'atac bombolla. I amb una altra bombolla... No, és tres cops, era... Una ratolila són 3 cops per matar-lo.
3 cops en bombolla, que és l'atac més poderós que tinc ara mateix. Vale. 3 cops, també 3 hòsties, 3 picades, 3... no sé. No se m'acudeixen més sinònims. Ciutat verda, sí. Vale, gent. Estem minut 20 de vídeo, vale? No obstant, el que vull fer és atrapar Pokémons. És a dir, aquest capítol si dura una miqueta més, però crec que us ho mereixeu. Perquè a partir del proper capítol, que no sé quan seran quan bonament pugui, a partir del proper capítol ja anirem a sac. A tope. A tota pastilla. Aquest home ara m'explicarà com atrapar Pokémons, d'acord? Vale, doncs explica-m'ho. Vaig passar una mica ràpid perquè... A més, amb aquest emulador crec que si apreto l'espai, ho veieu, va a full, vale, això està molt bé. I em don Poketele. Què és Poketele? No us he ensenyat com s'atrapen Pokémons perquè ara ho veureu de primera mà. D'un crack aquí. Aquest arbre es podria tallar, allà hi ha un objecte. Ruta 2, vale. Comencem per la ruta 2, atrapant Pokémon. Començarem per aquí, gent. Sí? Anem a veure aquest primer Pokémon de ruta que és ni més ni menys que un Ratolila. Ratolila nivell 2. Doncs mira, què vols que et digui, tio? Què vols que et digui un Ratolila nivell 2? Li farem un bomboll a veure què li trec. Hagués preferit el volador, en Pidgey, tio. Certament, Certament hagués preferit un Pidgey. Placatge. Uf, l'hem deixat quasi en vermell, molt en vermell. Però bueno, he començat per aquí. Aquí no sé ben bé quins Pokémons puc trobar. Suposo que els mateixos, no? En Ratolila i en Pidgey, que no me'n recordo quin nom li han posat, ja l'anirem aprenent el nom. Vale, hem atrapat la Ratolila. Perfecte. Ratolila. Les dents li greixen constantment, per això sempre ha d'estar arrossegant coses dures, perquè li deuen fer mal. Vols donar un mal nom a Ratolila? Sí. Li posarem... Lilat. Lilat. Com grillat, però amb lila. Lilat. Que poc original que sóc, mare de Déu. En fi. I l'última cosa que farem és atrapar un altre Pokémon a una altra ruta que tenim aquí a mà esquerra, que aquesta sí que és realment important, i us explicaré per què. Perquè aquí en aquesta ruta no només surten Ratoliles, Pidgeys, la ruta 22, i ja està, sinó que pot aparèixer un Pokémon que pot ser clau per al gimnàs. Pot ser clau, que és un Pokémon, que és un mono, de nom Mankey, en la versió original. Veurem com l'han traduït. Si em surt. O crec que també poden aparèixer Nidorans, que, bueno, menys dona una pedra, que diuen. Així que, anem per al Mankey, vale? Anem per al Mankey, gent. Anem per al Mankey. Un altre Ratolila, la mare que em va parir. Gent, hi ha una norma en els jocs així amb repte, que és que si et surt un Pokémon que ja tens, pots capturar un altre. No obstant això, jo vull jugar de forma molt més complicada. És a dir, em foto. I m'ha sortit un altre Ratolila i atraparem una altra puta Ratolila, que ens ve zero de gust. Mala sort, gent. Crec que és guai que jugui l'atzar, que jugui la sort en aquest joc. Llavors ho farem així, ho farem d'aquesta manera, que tot sigui pur atzar, pura sort. I jo, com podeu comprovar, tinc mala sort. Me cago en Déu. Joder. Tia puta, primer capítol i cridant ja. Cop crítica. De veritat li has de fer un cop crítica ara, closca? De veritat? Sort que no era un Mankey, Si hagués sigut un Mankey, gent, m'enfonso. Bueno, mira, una Ratolila a tomar pel cul, tu, què vols que et digui? Doncs res. Joder.
Gent, hem arribat al final de l'episodi d'avui, del capítol d'avui. Demà, aquí dalt, si pujo cap amunt i a mà esquerra, hi ha el combat contra el senyor verd, que li hem posat de color... Ai, que li hem posat el nom del color verd. Demà el farem, gent. Poc més, espero que us faci tanta il·lusió com a mi aquesta sèrie i ens veiem demà. Demà, més i millor.